Doncs hem pogut escoltar un concert de música tradicional andorrana, amb la veu de Laura Olalla, la guitarra del David Font i un quintet de corda de l'Onca amb percussió, i hem pogut recollir cançó tradicional del país i harmonitzar-la, reinterpretar-la per oferir-ne una nova versió, una manera de recuperar patrimoni musical i posar-lo a l'abast de tothom. Des de la Fundació UNCA estem intentant crear un corpus de música clàssica andorrana i per fer-ho es tracta, en aquest cas, d'agafar velles cançons que van ser recopilades en el cançoner de música tradicional ara fa més de 100 anys i donar-los una nova dimensió, afegint-hi a la veu que és l'origen de les cançons, afegint-hi, en aquest cas, guitarra, percussió i un quintet de corda que li dona una dimensió més clàssica. Aquestes cançons només amb veu i percussió seria una miqueta l'original antic que cantaven les padrines i els padrins, però amb la versió amb quintet de corda dona una dimensió més propera a la música clàssica. D'aquesta manera es recupera patrimoni i se li dona una versió més clàssica. El primer pas d'afegir-hi la guitarra i decidir quina forma li donàvem a la cançó en si per guitarra i veu va ser prou ràpid, entretingut i divertit, i després al venir el procés d'adaptar i afegir la corda ha sigut un procés molt enriquidor i que ens ha fet créixer com a músics, sobretot. O sigui, la proposta que ens ha fet l'Onca ens ha provocat treballar de valent i aprendre a escriure per corda en el meu cas. La Laura, en el seu cas, ja en sap molt, és compositora, però bé, el resultat final pensem que és espectacular, és molt bonic.